digamos, tirantes impresionantes, pero de un nido, o si vas más, más vivir. O si vuelvo a preguntar, va por aquí, o eso es una pregunta relacionada. Sí, sobretot en el sentit de si alguna vegada et sentiries tentat d'escriure una llengua que abarqués més milions, més 300 milions, etc. No, però això hi ha traductors. O sigui, llavors, els traductors et tradueixen, i llavors això és fabulós, perquè tu ho escrius allà, amb allò que et sents còmode, i llavors hi ha altres senyors que et tradueixen. I llavors arribes, no te faig 200 milions, arribes a 1.000, vull dir, o te calguin. Hola, bona tarda. El seu nom, sisplau? Sí, el meu nom és Albert Tomàs. Des d'on truca, Albert? Des de Vallirana. I a què es dedica? Doncs pues tinc un petit negoci de mobles que avui en dia va gairebé, però en fi, no s'hem de comptar. I ara no estàs treballant, però? Sí, estic a la botiga, estic a la botiga i us estic mirant. I té tan poca feina, hi ha una televisió i més per trucar a la botiga. I a més, tenim els clients quan entren. I a més,